disputa la segona part. I Leo Messi s'estrena en aquesta lliga, ja ho va fer ara fa 3 dies en Lliga de Campions, va marcar contra el Lió, ho ha tornat a fer avui en Lliga contra el Sevilla. No s'ho ha pensat dues vegades, pilota morta a la frontal de la petita, i cap dins. Home, dius, i ara, per exemple, veurem si amb aquest últim quart que queda el Sevilla té una miqueta més de galles per anar a demostrar la seva qualitat, no? Perquè fins ara ha sigut un salvador. Aquesta és la celebració de Leo Messi. Acció afortunada perquè la intenció inicial de Thierry Henry és fer una passada, però la pilota rebota, rebota també en la cama de Leo Messi, i el rebot s'acaba convertint en un control orientat perquè després remati amb aquesta volea. Havia de ser Leo Messi el que desencallés això. I en la celebració... No és lògic pensar en això, perquè el Barça és normal que et faci un gol. Per tant, no sé... Aquest plantejament d'avui, el Juan d'avui, no m'ha convençut. Charlie, hem tornat a veure el gol de Leo Messi. Aquest primer avantatge al Barça. I el canvi al Sevilla. Entrarà Alexander Kerslakov, el rus, el màxim golejador en aquesta lliga. Per part de Giovanni, pot deixar enrere Volarós. La passada és per Messi. Però duda d'enviar-la a córner. Volíem esgreixador d'aquest partit. I el Sevilla, per tant, s'hauria de quedar amb 10. O sigui que les protestes crec que són injustificades. I mira, Charlie, qui tira el penal, eh? És Leo Messi. Per això et demostra que està amb confiança, no? Doncs pot fer el segon Leo Messi des dels 11 metres. Seria la sentència en aquest duel entre el Barça i el Sevilla. No hi és Roni, per tant, la responsabilitat per Leo Messi. Gol! El segon de Messi, el segon del Barça. De manera definitiva l'equip de Frank Rijkaard i dedicatòria també per Ronaldinho. Tenia davant Palop el parapenals, però no li fa por res a Leo Messi. Segon gol de la nit per ell. Ho deies, Àlex, l'anterior penal l'havia fet Ronaldinho. No hi és el brasiler, el seu hereu, Leo Messi. Infal·lible també des dels 11 metres. Leo Messi ha enganyat Andreu Palop. I ara Frank Rijkaard i tothom al Camp Nou agafen aire. Sí, però mira't l'exemple, no? Avui, per exemple, si té confiança l'Henry, doncs era un penalti per llançar l'ell, no? Perquè així d'aquesta manera fa el primer gol a la Lliga Espanyola, el Messi ha fet un gol, però jo crec que l'Henry en aquests moments, a més un home que ha llançat molts penals, ha llançat a tots en l'Arsenal, però crec que l'Henry encara no està convençut de les seves possibilitats, no? I prova d'això, doncs, que...